Els alumnes de l'IES Collserola volen continuar els estudis en el seu centre. El Departament d'Educació vol eliminar el batxillerat d'aquest institut el curs vinent, però els professors i els alumnes no hi estan d'acord. Per això, s'han tancat durant 12 hores dins l'equipament. Pensem que els nanos d'aquestes barriades populars, tenen la necessitat de tenir un institut com el nostre perquè dona un servei social i proposa la justícia social i la igualtat d'oportunitats. I d'alguna manera pensem que els nostres nanos volen estudiar, els agrada estudiar aquí, volen estudiar aquí i volen que continuem aquí. Si ja costa que aquests alumnes acabin els seus estudis amb un suport i amb un suport molt proper, tant d'atenció de professorat-alumne com amb l'atenció amb els pares, etc., doncs clar, més difícil serà que sigui en centres grans, amb grans grups, amb aules amb molts més alumnes, i bé, sobretot jo penso que aquí el gran perjudicat al final serà el propi alumnat. Mestres i alumnes s'han fet pinya per defensar un projecte educatiu que es basa més en la proximitat que en la rendibilitat econòmica. Com que són poquets, els professors estan encara més a sobre. Dius, et despistes a la classe i com que sou 10, 15, els que siguin, se'n donen més compte. Llavors estan més a sobre teu i és més difícil despistar-te. És més familiar, t'entenen, et comprenen. Aquí ve la gent que és com tu, que ve de classe obrera i que no té diners. Els justos venen aquí, s'esforcen amb el que poden, si jo no tinc llibres et deixo a tu. L'institut té ara una mitjana d'alumnes inferior a altres centres, però els darrers anys la matriculació ha augmentat considerablement, fruit de l'esforç i els projectes de l'institut. Els veïns de Canyelles també defensen el que va ser una victòria del barri fa 30 anys. Y costó mucho trabajo, muchas luchas, y ahora todas esas luchas vemos que no le dan ningún aprecio. No puede ser que porque bajen los ratios que cojan y cierren los institutos y masifiquen otros para poder cerrar y gastar menos dinero. Hi ha llocs que estan estudiant en barracons, que trobo que no té gaire sentit amb unes instal·lacions com les que tenim en aquest institut que ho tanquin. El centre escolar veu amb preocupació com s'acaba el període de matriculacions. Les negociacions amb el Consorci i el Departament d'Educació no avancen i es temen el pitjor, però de moment no perden l'esperança.